Ei, molt bones a tots, benvinguts a un nou vídeo. Fa temps un amic em va proposar fer un vídeo anant a comprar productes d'altres països o del Japó, em va dir ell, i vaig anar-ho a comprar i el vaig invitar perquè s'apuntés amb mi a provar o a catar els productes aquests que he comprat. Aquest es diu Pau, i Pau va, ja pot sortir. Square! Bueno, és el primer cop que he fet un vídeo, així que ja... Oh. Vale, tallem. Vale, mira, què fots, tio? No veies, tio. I t'has de fotre contra la taula? Era un bol de cabeza. Vale, doncs llocs que provem primer. El que tu vulguis, tio. Les gelatines? Sí, les bueno. Les gelatines aquestes. Gelatina de frutes normaletes. Com huevos de rana. Que no són huevos de rana. On t'ho posa? Està en xino, tio. Bueno, és igual. Aquí fica gelatina de frutes i això suposo que deu ser la fruta. I això no es menja amb cullera o algo? No, això de golpe, no? Què de golpe? Com surt això? Olor de la... No fa olor de res, tio. No, pues la veu, sí. Bueno, és igual. A la 3? Sí. Va. 1, 2, 3. Són dues. Deus a res, tio, està carós, que collons és això? Ei, no puc agradar. Vai. La bola d'aquestes de por expand, que collons són això? No eren por expand, les podia aixafar i feia més gust a fresa. Jo pensava que eren com caramelets. Siguiente. No m'agrada. El teu era de taronja. Vale, després de les gelatines aquestes rares, vols un glob d'aigua o això? O anem a prendre aquesta cosa? O whisky. Posa un whisky. No, que prenem això al... Un refresc, aloe vera natural amb fresa. Que fa bona pinta. Sí, no? Fresa o alguna cosa. Jo l'agito per si les mosques. Hala. Sí, estan nets els gots, eh? Que no, no m'he passat, eh? I què, eh? És que, tio, l'aloe vera... Ja està, ja està, no... L'aloe vera és per les mans, o no, o pel cabell, o per qualsevol cosa. Veus com hi havia coses a dins? Però això què és? La papaya? No, que això no és papaya, el suc de papaya és aquest d'aquí. Ah, vale. És l'aloe vera. Bueno, a veure. Això és el que deuen ser d'això de la fresa, no? O de l'aloe. No, és una o l'altra, tio. A veure. Bueno, va. Què és? Ah, doncs està bo. L'has notat la fresa. L'aloe vera, com que mai l'he provat, no sé quin gust té. Has vist el Rei León? És viscoso, però sabroso. Jo no noto el gust de les coses, tio. A la veritat, menjar una fruita al dia, però per això no... No sé, no... Deixa-ho por ahí, això. Bueno, pues això, l'aloe vera natural amb fresa. Vale, què més? Els... Com es deien, això? Els micado, això. Els micados verds, que és... Tio, sempre es veuen... Vamos a dir així, micado. Aquí fica poqui. Porque esto es la mar. Porque, mira, micado. M de mi, micado. Bueno, va, obra-os. Obra-os. En sèrio? Vale, sí. Ah! Vale, ja està. En sèrio? S'obre així i ja està. Hi ha una obertura i no es pot obrir. Ai, no hem dit això. Són els micados verds, però els verds és este verde, eh? Wasabi. No, este verde. Pues tío, digues wasabi, que quedes millor. No, tia, no. És wasabi. Galleta poquita verde. Això no se sap, i així ho aguantes i quedes com un senyor, tio. Sí, com un senyor.
tío, no me no esperan, es raro ya. Era muy miado. No se nota. ¿Por qué no? No. Yo se lo torno. No, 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 tú tres. ¿Tres? ¡Si no, tú el sabor! Venga, venga, espera. Venga, te ayudo, voy a enseñar otras. Más pavaneta. No, no, de verde. Aquí es esencia. Sí, esencia de verde, de verde, hombre. Eso es de sabor, tío. De merda. Una otra cosa, va. Eso es lo último. El zumo de sí, papaya es lo último. Yo tinc això encara. Bueno, pues lo tirem. Això, pues... o això, o galatetes. Mm. Dos galatetes. Això que eren les galetes... De gespa, vull dir d'alga. De gespa. Galetes d'alga. En forma d'animals, eh? Ojo. Home, no, aquestes ara... no. Sí, ah, és veritat. Aquestes no. Havia... Això són com les patates. Clar, no? Que hi ha més aire dins que... Era alga... No pressa... No sé, pressa... I com forma pes. I no deia de què. Ah, això és un calamar, eh? Això té forma de pes. Sí, un calamar. Està molt per dins. Tres galetes inflades. Ah, merda. Quina... Això què era? Què era? Això? Com què era? Com és que està en japonès, no sé què era. Gravi. Ah, algues has dit, sí, ara les algues. Me fica aquí algues. Està boníssim. Estan bones, són com els palitos... són com uns palitos que tenim nosaltres aquí a Catalunya, que són amb tomàquet o alguna cosa així. Ah, sí, la... Les patates aquelles... Picante amb ketchup o així. Sí, sí. Però representa que han de ser algues. Aquí hi ha algú que no... que ens enganya, no? És que potser alga en japonès significa... ketchup. Sí, mira. Tu no ho saps, això? Bueno, jo no sé ni japonès ni xinès, així que no sé. Ah, si queda això encara. Sí, clar, queden aquestes coses el, que dius tu, ferrat, però... Huevo són... frito en bolsa. No, són... com es deia això? Mochis, no? No. Com es deien? Això són els mochis. No, i això també és mochi. Mira. Això és mochi també. On està l'etiqueta? Ah, no, és caramelo d'algodón. Bueno, bueno, és, això és... Carmel de... algodón... caramelo d'algodón amb... que era mermelada de taronja a dins. No hi havia? Que textura. És que és cotó. Am. Hòstia. Notes molt la taronja. Si t'ho diu. Això és una nube, tio. És que és caramelo de color. Vols fer una altra? No, a després. Vale, pues ens falta... M'he d'acabar això. Vale, sí, jo també m'ho faré. Què passa? La textura, mare, tio, què són aquestes coses que et trobes? El rei teu? Sí. Oi, pardon. Ai. Què vols? Després. Això. Va, això, va. Això sí que són els mochis, no? Mochis, mochis. La fresa. La fresa? Los picados. Bueno, hi ha llocs que se li diu fresa, aquí li diem plàtan, eh? Sí. Són de plàtan. No, és que la bola de la deixa, abans. Ah, ah, això. No. Això? Això. Aviam, doncs, okay. Els moquis de plàtan té... Ui, hòstia, que això és de plàtan. És plàstic fof, això. Ah, què és això? Què és això? Què és això? Què collons és això, tio? Els moquis... mochis... Això no és... Vale. Sí? És la pasta d'arròs, no? Els moquis? No.
¿Qué digo plástico? Relleno de mermelada de plátano, pero no está, bueno. No. Y eso sí que quiso acabar antes de eso. Pues yo, no sé. Es con masa pa. Pero es que eso, pues al moche no es la pasta de arroz. Sí, pues será, tío. No ho sé, es que no ho sé, no sé. Ja t'ho veuràs, és que... Pues ja sé, ja sé, mentre jo menjo. Chiru-chan, chin-chan. Chin-chan. Ja és que ens entenem. Chin-chan. No, chin-chan no, que ens entenem. París és tauret. No, això és el que aquí t'envia. Maltosa, almidón, harina, d'arroz. Que sí, no, és d'arroz. No és arroz? Que sí. Ah, que és arroz. No sé si no... No ho entes gaire. No sé, però és raro. Mira, és tot japonès, això. Pues vinga. I per acabar això, el... Zumo de... No, jugo de papaya. De papaya. Qué asco. Per què? És papaya. És com suc de poma o suc de pressa. És vòmito, això. Los cojones. Ole, això m'has de robar. Que ara és massa gall. No te gusta res. Ah, bueno, ja m'ho puc. Sí, però no te gusta res. Què? Sí, però no tinc, jo no t'ho, no sé, no... Vols de la papaya? Bueno, és que jo no he provat mai papaya. És com... Què? Com papaya. No sé, tio. Bueno, i has d'això que t'ha agradat més? Que és el que dius, tu tornaràs a comprar. Això. Això, però això és normal, això ho pots comprar en qualsevol bar de la cantonada. És l'únic gust que entès, tio, tot l'altre. Això és molt dolç, massa dolç per mi, això encara no entenem què és. Però tu l'has quedat. Això tampoc hem notat el sabor del té verde, té massa gust a galeta. Aquesta cosa rara, que bueno, l'hem provat i ja està, deixa un gust de boca normal. Són coses neutres, que no tenen gust. Vale, doncs el pròxim cop hem de comprar coses que... més rares. Bueno, les gelatines també. Ens hem quedat amb una cara de... No, no feia. Doncs vale. Salut. Vaja, ja pots marxar, ja pots marxar, això és casa meva. No, vinga. Adéu. Vale. Molt bé, Marta. Sí, estàvem gravant. Estàvem gravant. Tomes falses. Estàvem regant. A veure... Squirt. Ei, molt bones... No, espera. Pau, tio, les pistes. A veure... Ja no em surt aquí peinant-me. No riguis, Marta? Tu vida, no? Ai, que ja seria, comencem... Home, no, que tu... Vale. És igual, tu després talles i ja està. Vale. Però és molt raro. Marta! Ara sortirà. No, això es pot tallar, però bueno.